Aquest darrer cap de setmana de febrer, Blanes es convertirà novament en la capital de la dansa catalana amb la celebració del 8è concurs de dansa Vila de Blanes, organitzat per l'Associació de Dansa ELANCE. Aproximadament 800 ballarins i ballarines provinents de Catalunya, el País Valencià i fins i tot de Mallorca presentaran les seves habilitats artístiques durant 3 dies. Enguany, com a novetat, l'associació ha ampliat els espais on es podran gaudir de les actuacions, prometent així un esdeveniment més dinàmic. Tenim un segon escenari, és la novetat més gran que hi ha. L'altre, bàsicament, segueix la mateixa línia de l'any passat. L'escenari està a l'esbarjo parroquial. Ens permet que les coreografies no estiguin tan amuntonades unes a sobre de les altres i esperem que ens doni la possibilitat d'evitar retards i coses així. En el segon escenari, bàsicament, hi ha solistes. És un escenari més petit i, per tant, bàsicament està destinat a solistes o a nens d'edats de franges petites. Hi ha dues modalitats, el que és la categoria amateur, que tothom té un premi en relació a la puntuació que ha tingut. I després tenim la categoria vocacional, que aquí sí que només hi ha un primer, un segon i un tercer premi pels 3 primers, pels més destacats. Esperem que la gent disfruti, que s'ho passin bé, que gaudeixin i sobretot que facin comunitat de dansa entre uns i els altres. Per nosaltres no és un esport, per nosaltres és un art, perquè hi ha quelcom més que surt de dins, que surt de l'ànima, que és molt important. Aquesta nova edició de dansa promet ser una veritable celebració del talent i la creativitat, amb participants que van des dels més joves de 6 anys fins a adults de més de 50. Amb la participació de més de 40 escoles de dansa, es defensaran aproximadament 600 coreografies davant d'un jurat format per 10 professionals del sector. Al llarg de la jornada es descobriran els guanyadors i guanyadores de les diverses categories, en un ambient ple d'emoció i passió per l'art de la dansa.